Una experiència lectora intensa, especial, entranyable, el Club de Lectura Fàcil de la Biblioteca d'Olesa i el Servei Local de Català. Totes les biblioteques disposem de llibres de lectura fàcil per persones amb dificultats lectores o que s'inicien en l'ús d'una nova llengua. Aprofitant aquests materials, vam voler anar una mica més enllà. La iniciativa de fer un club de lectura amb els estudiants adults del segon curs de català neix el desembre de 2008, amb un taller experimental. El grup estava format per 14 persones entusiastes i amb molta gana d'aventures, d'històries d'amor, de viatges insòlits, amb gana de lectura. Els llibres els va triar la Lluïsa, la professora de català, Tristany i Isolda, La mirada ferida i 39+1. El club es trobava un cop per setmana per comentar-los. Abans de començar l'aventura lectora, vam organitzar una visita a la biblioteca. Era un moment important, l'inici d'un llarg viatge. I finalment, la primera sessió. Tristany i Isolda va despertar passions entre els nostres lectors i va passar el que ells no esperaven. Van expressar aquesta passió en una llengua que no era la seva, però que començava a ser-ho. L'activitat va ser molt enriquidora. Els debats, intensos i apassionats, van afavorir un ambient distès, la qual cosa va facilitar que es complís l'objectiu que els alumnes utilitzessin el català com a llengua de relació entre ells en una activitat fora de l'aula. I al mateix temps, la biblioteca va guanyar nous usuaris. El club de lectura va tirar endavant i els nostres lectors van començar a perdre la vergonya de llegir en públic i en català, de manera que van participar al programa de ràdio que es va fer des de la biblioteca. I de la marató de lectura del Tirant-lo Blanc, pensada per celebrar el Dia Internacional de la Lectura Infantil i Juvenil. Tirant-lo Blanc de Roca Salada era un jove i valent cavaller. Li deien Tirant perquè son pare fou senyor de la Marca de Tirània, una regió del nord de França, a la vora de la mar. El blanc del seu nom venia de sa mare, Blanca, filla del duc de Bretanya. En saber Tirant que se celebrarien a Londres grans festes i tornejos, decidí d'anar a Anglaterra amb altres 29 joves nobles. Volia demostrar allà com era de valent, i així el rei, a veure la seva llesta, l'Almeria cavaller, hi havia acudir reis, duc, comtes, marquesos i cavaller de mortes i llunyanes terres. Tots volien demostrar el seu valor. Van combatre dies i dies en tornejos i van morir més de 150 cavallers. El millor de tots, el més valent, qui va guanyar tots el combat, fou Tirant-lo Blanc. També van plasmar per escrit les seves sensacions en un número especial del nostre butlletí, centrat en la lectura fàcil i en el club. Durant el curs 2009-2010 es va continuar amb el Club de Lectura, que s'ha consolidat com una activitat més de la biblioteca. S'ha anat augmentant progressivament la dificultat de les lectures i els seus participants han esdevingut membres actius d'altres activitats de la biblioteca. L'experiència lectora ha estat un èxit.